Gas Natural us ofereix el programa El Medi Ambient. Una guatlla xinesa es mou nerviosament dins la gàbia. Aquest ocell, de nom científic Excalfactoria chinensis, va ser l'objecte d'un estudi a l'Escola L'Horitzó de Barcelona, que Daniel Delgado i Axel Andrés van realitzar quan feien quart d'ESO. Es tractava de conèixer millor una espècie de la qual hi ha molt poca bibliografia. I així van obrir un camí de recerca que altres estudiants de l'escola han continuat, aquesta vegada amb guatlles americanes. Criar-la en captivitat va ser un primer repte. Després d'aconseguir de manera casual uns ous, aquests es van posar en una incubadora i van néixer uns pollets. El treball que l'any passat va guanyar un Premi Cirit al foment de l'esperit científic del jovent i que aquest any ha rebut el Premi Baldiri Reixac implicava també dotar-se de material necessari i, per exemple, construir la gàbia. L'aplicació del mètode científic, objectiu bàsic d'aquest treball de recerca, comportava la recollida de diverses dades. Per això es mesuraven i es pesaven els ous, o bé se'n calculava el volum submergint-los en aigua. Però el mètode científic també obliga a l'observació acurada i a tenir en compte tots els detalls, com ara l'actitud de la mare mentre covava els ous. Ens hem trobat un problema a l'hora de deixar els ous a la incubadora, que la mare, en estat natural, el que fa és, mentre els cova, els gira perquè no s'enganxin ni a la closca ni morís la cria que hi ha dins desenvolupant-se, no? Llavors nosaltres, en el cap de setmana, aquesta tasca de girar-los i posar-los, anar-los rotant perquè no s'enganxessin, no la podien dur a terme. Per tant, vam haver d'inventar o investigar sobre com imitar la natura amb una eina que estem molt acostumats a utilitzar a l'escola, que és la robòtica. Amb la robòtica i una safata construïda amb peces de Lego es va suplir el paper de la mare. Cada 6 hores els ous se sometien a un balanceig, un moviment programat per ordinador. El sistema va ser efectiu, però a més els pollets nascuts van proporcionar un descobriment que contradeia la bibliografia consultada. Als 2 mesos d'edat ja arribaven a la maduresa sexual i ponien ous que donaven lloc a nous pollets, per bé que molts morien al cap de poc temps a causa de la consanguinitat en una població tan reduïda. Després de l'observació cal una hipòtesi. En Daniel i el seu company creuen que la causa n'era l'alta temperatura a què s'incubaven els ous i es mantenien les cries els 2 primers dies. Sovint en ciència no s'arriba de seguida a una resposta, sinó que s'obre el camí a noves recerques. La guatlla xinesa ha obert interrogants a l'Escola L'Horitzó. Amb l'estudi d'altres espècies s'intenten aclarir.